Per 21è cop, Sant Joan les Fonts va acollir la Fira del Tastet. El poble sencer es va bolcar en aquest esdeveniment organitzat per l'Associació de Comerciants del municipi, la Canya i també Begudà. El pavelló poliesportiu va ser l'escenari i la gent va poder provar diferents tipus de menjars. Des d'una fideuà a un volcanet o cloïsses amb fesols de Santa Pau. Tenim unes 300 persones sentades menjant doncs, els productes artesanals del poble. En aquest any han vingut 12 col·laboradors, que són diferents restaurants i diferents botigues que fan menjar per emportar. Llavors, com, bueno, hi ha també tenim la botiga del que és el pa, el Can Domènec, que és la pastisseria, val? Vull dir, tots són gent del municipi de Sant Joan les Fonts. Una fira que té un públic molt fidel cada any i que prepara un gir substancial de cara a l'any que ve. Per saber de què es tracta, però, s'haurà d'esperar a la pròxima edició. Amb la panxa plena de productes de proximitat, l'espera es farà més curta.